Als peus de l'emblemàtica església de Sant Bartomeu i Santa Tecla es troba el Club Nàutic de Sitges, que conté una de les millors escoles de vela de Catalunya, certificat així per un guardó atorgat per la mateixa Federació Catalana. Anem a veure com funciona per dintre. Sitges és un poble obert aquí al mar. Tots els carrers que baixen des del centre baixen aquí al passeig. Nosaltres tenim una ubicació privilegiada, el Nàutic, que està just per sota de l'església de Sitges. Som al centre del poble mateix i jo crec que forma part de la nostra obligació del Club Nàutic de Sitges ensenyar-li la vela a tots els nanos que vulguin venir, perquè Sitges és un poble que està obert al mar. El Club Nàutic de Sitges és un dels pocs clubs de platja que no cessa la seva activitat didàctica amb el fred. Després d'una temporada de primavera i d'estiu amb cursos entre setmana, durant la tardor i l'hivern, les classes es concentren en dissabte i diumenge. El que sí que oferim entre setmana és un acord amb les escoles de Sitges i l'Entellament, que els nens de les escoles d'aquí del poble baixen i estan unes 3 horetes per cada setmana o així navegant amb nosaltres. I així coneixen el mar, ens coneixen a nosaltres i molts d'ells tornen a l'estiu amb nosaltres. L'aula, els vestuaris i la platja de la Fragata que emmarca el club comencen a animar-se cada cap de setmana al voltant de 11:15, amb els primers nens i nenes i pares que hi arriben en busca del material per pujar als vaixells. I és que cada nen i nena de casa només han d'emportar-se la il·lusió per navegar. Llevo aquí de toda la vida. Me gusta mucho este club, muy amable y sobre todo este señor Uriol, que... Me lo pasamos muy bien, sí. L'escola de vela del Club Nàutic de Sitges és una de les més importants de Catalunya quant a volum d'alumnes, fins al punt que només ha estat superada per l'Escola Municipal de Vela d'una gran ciutat com la de Barcelona. S'hi pot aprendre a navegar amb el tradicional patí català, amb catamarà, amb taules de windsurf i amb diversos vaixells monocasc. Prop de 2.700 alumnes van passar durant el 2011 pels més de 10 cursos diferents del club i no tot van ser nens i nenes i joves. De fet, el mateix diumenge que ens vam apropar a les instal·lacions del club, vam trobar un grup d'adults en el seu primer dia de classe. El dia comença amb unes explicacions, sempre muntem el barco i els expliquem com es munta perquè sempre estigui correcte. Intentem fer-ho amb una rutina diària, això és bàsic. Llavors ens interessa tirar-lo endavant per l'empopada i quin més? I el llarg. I pel llarg. I quan anem de senyida i de través, el llarg no tant, el llarg el tiraríem una mica més enrere. I de senyida I de senyida què hauríem de fer? Totalment. Tirar-lo enrere. Totalment. Aquest, no? I Com quan s'ha estem fet treballant allà? també totalment. Aquest? I aquest, el que fem a tope, veus? A poc, Ah, vale. per tirar el pal enrere. Els nens que veureu avui que estaven navegant amb gamba estaven aprenent amb el nivell groc o taronja, que són els nivells inicials, i per això van amb el monitor, no? Per arribar a aconseguir aquest nivell d'una manera perquè el monitor pugui estar més a sobre. No? Després, amb els següents nivells, ja van sols amb uns altres barcos que serien els picos, que són individuals, o de dos, o d'altres barcos individuals. Els nanos que venen a l'escola els hi donem el passaport a tots des que comencen, i és un passaport que els acompanya durant tots els cursos que van fent i en el qual doncs, anem posant els diferents nivells dels monitors que van assolint. Va per colors i d'aquesta manera doncs, podem anar, quan arriben i veiem el color que té o les anotacions que posa el monitor, doncs, podem veure a partir d'on hem de continuar. Aquí fem teoria a l'aula i els expliquem el que farem a l'aigua i després anem a l'aigua i ho posem en pràctica. El vent ve més o menys d'aquí. Com sortirem avui de platja? Aviam, Pere, com sortirem de platja avui? De
d'aquí, de la platja. De llac. De llac, vale? Més o menys, ens posarem així, vale? Tornem al vaixell, el quedarem aprovat. Anem fent el circuit, vale, Diego? Sobretot, compta amb els patins, vale? No vull cap cop amb el patí. Fins a la boia vermella. Ara muntaré una boia més que 10 cues. No enfonsem, avui. Avui no m'enfonseu a cap vaixell. Per l'esquerra. Molt bé. Vinga, va, per ser la primera bé, no? Aneu bé. Vale, tothom ben fort. Hop. Molt bé. Vale. Vinga, Eric, seguim. Aquesta lucha d'aquí, vale, la boia? Poseu més pes endavant, Eric. Mira endavant, espera, mira endavant. Yo he aprendido a ir con patines, es mi primera vez. Y yo a hacer viradas y trasluchadas. Y a caerse del agua. Lo han hecho muy bien, sí, por ser el primer día se defienden muy bien. Y como uno sabe y el otro no, y son amigos, pues se enseñan mutuamente. Han entès molt millor l'experiència del meu fill i perquè quan arribava a casa després del curs de vela estava encantat de la vida, ens explicava tot de coses i conceptes tècnics que no en teníem, ara el podrem entendre, el podrem ajudar i esperem d'aquí poc poder sortir tots tres junts a navegar. hem après a canviar el pal de lloc per anar amb rums diferents. També hem fet trebujades, que és anar del revés amb el petit, i hem après de les altres coses a fer-ho millor que abans. Vaig començar a fer vela, em van apuntar vela, vaig navegar quan era petita, el que passa que potser ara hi ha molta més pedagogia i en aquell moment, pel que sigui, ho vaig deixar. És el motiu pel qual he volgut que la meva filla, des de molt petita, comencés i que pogués tenir una continuïtat en el temps i que pogués realment tenir contacte directe amb el medi. És un esport individual però també d'equip. També és una habilitat que si l'aprenen de nens els hi queda per tota la vida i a més es treballa molt tot el que és l'esforç, no només l'esport en si, sinó tota la preparació, tot el mirar el temps, la relació que poden tenir els nens amb la natura, el disfrutar d'una activitat que pot durar tot el dia i estem encantats. I poder-ho fer a l'hivern també era una oportunitat diferent a lo que sempre s'ha pensat, que és un deporte de verano. Doncs aquesta escola va rebre el guardó de millor escola de Catalunya i jo crec, si em preguntes per què, és per la gran labor que ha fet el Lluís Serra, perquè té una forma i una manera d'enganxar els alumnes que comencen des de petits amb nosaltres, passen a ser monitors. Aquest matí, amb els que heu estat gravant, molts dels monitors, o jo diria que tots, han passat primer sent alumnes nostres, han nascut al nàutic, per dir-ho així. Jo mateix vaig començar sent alumne aquí, vaig passar a ser monitor, després regatista. Jo crec que aquesta roda que hem començat des de petits, jo crec que això fa gran el club i jo crec que per això ens han donat aquest guardó. Acaba aquí una doble jornada esportiva i didàctica al Club Nàutic de Sitges, on hi ha hagut escola de vela i regata gairebé com cada diumenge, o millor dit, com gairebé els 365 dies a l'any, aquí a la vora del mar, a Sitges.